Hola a tothom, amigues i amics del canal Mir de Toast. Vinc de nou amb un tipus de contingut diferent al que feia fins ara al canal. Dic de nou perquè pels que heu vist el vídeo que ha sortit fa poc, bueno, ja veurem quant temps trigo a editar aquest, però en principi serà senzill, llavors fa poc, de parlant de videojocs, informació, debats i polèmiques, crec que el vaig titular al final. Doncs això és nous continguts que intento començar aquest any 2026. Ho faré durant el 2026 i si agraden, i sembla que el primer està agradant, s'està veient, de fet és el que té més visualitzacions dels últims vídeos i la veritat que molt agraït. Durarà més anys, no sé, 2026, ja veurem fins que em cansi. És tota aquesta perspectiva que tinc de no sempre repetir les mateixes coses al canal, sinó anar oferint coses noves, anar intentant coses diferents i a veure què anem fent, no? Això no treu que el canal Mir de Toast es va crear amb diversos objectius que estan explicats en la descripció i que el joc principal és el Crusada Kings 3, que em permet fer aquests vídeos històrics, que és un dels objectius principals, no? Continuaré fent això. De totes formes estem immersos amb la partida històrica dels Vescomtes de Barcelona i continuaré fent coses que vaig fent en el canal, com ser informar-vos sobretot del Crusada Kings 3, informar-vos de l'Europa Universalis 5, que bueno, pensava que seria, no sé, el segon joc potent del canal i estic així, ja us parlaré quan surti la 1.1 definitiva, principis de març potser. Continuaré escrivint en la comunitat del canal, amb els diaris trimestrals, informacions, però creia que portar-vos aquests tipus de vídeos, on dono informació, però no informació del dia a dia, com ja vaig explicar, sinó informació que ja ha passat, de polèmiques que hi ha hagut, debats, de videojocs que van sortint, etc. I un altre, que és aquest, que espero que agradi tant com l'altre tipus, que encara no tinc el títol, m'imagino que mentre editi el vídeo a veure si em surt alguna idea, però que serà presentar-vos els jocs que he jugat en l'últim mes. Aquest intentaré fer-lo cada mes, l'altre serà cada mes i mig, més aviat 2 mesos, perquè això m'agradaria que fos a principis d'un mes, no parlar-vos del que he jugat en el mes anterior. Aquest vídeo està sortint a finals de febrer, segurament, o sigui que ja serà un mes i mig. De fet, us fico els videojocs que he jugat durant un mes i mig. Per tant, potser tindrem encara un mes i mig fins a final de març, però ja després a veure si ho puc fer. I si no, bueno, pues serà cada mes i mig. Ja veu, el temps que tinguin i també com vagin sorgint les coses. El vídeo de parlant de videojocs, informació, debats i polèmiques, crec que en el vídeo deia també de cada mes i mig, al final serà cada mes i mig, cada 2 mesos, però perquè vull i no puc, i això ja tothom ho sap, no és la meva feina principal, tinc família, etc. I bueno, ja ho sabeu, ja ho vaig explicar en altres vídeos. En tot cas, en aquests vídeos, com dic, i ja per centrar-me una miqueta, el que faré és molt simple, parlar-vos de quins videojocs he jugat fins ara. I de fet, deixeu-me ficar-vos ja el primer trailer, no, d'aquest primer videojoc, que com esteu veient és el What Remains of Edith Finch, espero que ho pronunciï bé, que és el primer vídeo que us parlaré. En aquests vídeos, que crec que titularé, no sé, quins videojocs he jugat, o no sé, ja a veure si això en els comentaris també ajudeu-me una mica, puc ficar un títol i després canviar-lo. Doncs us parlaré, com dic, d'aquests videojocs que he jugat. En aquest primer vídeo serà des de gener i fins al 15 de febrer, més o menys. Primer de tot d'aquest, What Remains of Edith Finch, després de Firewatch, que són dos videojocs narratius, i us explicaré també una miqueta per què i tot això. Després Citadellum, i per acabar amb dos videojocs que no és la primera vegada que jugo. De fet, Citadellum tampoc, he començat pels primers videojocs que he jugat per primera vegada. Citadellum, que ja vaig provar i em queda una presentació a fer. I després tenim dos videojocs que ja he jugat, sobretot un d'ells, el Crusada Kings 3, ja he jugat moltíssim, crec que estic a punt d'arribar a les 1000 hores. I el Kingdom Come, acabarem amb el Kingdom Come Deliverance 2, o al revés, no sé, ja veuré segons avanci el vídeo.
que el vaig jugar l'any passat, vaig fer uns vídeos, però aquest any ja l'estic jugant sencer i també us vull explicar per què. En tot cas, són els 5 videojocs que he tastat des de principis d'any fins al 15 de febrer, més o menys. Llavors, com he dit, i estic veient que aquí estan sortint 2 nous vídeos, no els havia vist aquests. Clar, com de vegades no vaig fins al final, llavors els veiem en directe ara. Espero que no em despisti gaire. Que, com deia, els 2 primers videojocs que he jugat al principis d'any, un cop passat el cap d'any, han sigut What Remains of Edith Finch i Firewatch. Són 2 videojocs que ja els vaig obtenir fa temps. Jo no he sigut mai de jugar a videojocs narratius. No, sempre he pensat que, bueno, millor per fer uns quants clics aquí i allà i anar a escoltar una història, quasi millor llegir-me un llibre. Què passa? Que jo crec que ja estic en aquesta edat on llegir cada cop em costa més. Jo abans llegia moltíssim, o sigui, no era un gran lector de 100 llibres a l'any, però una vintena de llibres sí que es llegia, més o menys, o sigui, 2 al mes. Què passa? Que molts de vosaltres ho sabeu, la vida, les coses. Ara llegís un llibre i moltes vegades m'adormo, no? I jo també sóc el típic d'utilitzar el llibre per adormir-se. Però abans llegia també, no? Quan arribava del treball, alguna cosa, de fer activitats, llegia. Ara és que m'adormo i no arribo i no em concentro. I com sempre he sigut una persona que ha jugat a videojocs, tot i que vaig tindre una pausa molt llarga de quasi 10 anys en una època de la vida, que no vaig jugar quasi, bueno, que no vaig jugar res, més aviat. Doncs, això, com dic, els videojocs narratius tampoc em cridaven massa l'atenció. Això ha canviat pel que us he explicat, de que cada cop em costa llegir més, i també d'anar fent aquesta xarxa que estic intentant, no? D'escoltar d'altres persones que juguen a videojocs, veure els seus vídeos, veure el que escriuen, etc. I m'ha fet veure que, ostres, hi ha videojocs narratius que són molt bons. I What Remains of Edith Finch és un d'aquest. M'ha encantat, o sigui, soc de la mateixa opinió. De totes maneres, com veieu, és un joc que té una valoració positiva de 17.000 persones, a un 94%. És un joc magnífic, no us descobraré res. De totes maneres, l'objectiu d'aquests vídeos, que jo no he dit abans, no és explicar com s'ha fet, quin tipus de videojoc és, etc. Entrar en molts detalls, només vull compartir la meva sensació i és dir-vos això, que sí, tot el que diuen és veritat, és un videojoc molt bo i si podeu l'heu de jugar, perquè crec que introduir-se en aquesta història, en aquesta narrativa, paga molt la pena, perquè vius moments, no? I experiències i t'ho saben transmetre i la pell de gallina se't fica diversos cops. Per tant, What Remains of Edith Finch, no dubteu, jugueu-hi. El segon videojoc narratiu, fico també play al tràiler, no sé si és aquest o aquests dos, ara anirem veient, és Firewatch. Espero que ho dic bé, Firewatch. En principi hauria de ser així, ja em corregireu si ho dic malament. Segon videojoc narratiu, que també el vaig jugar a principis d'any, una mica després del cap d'any, a la mateixa perspectiva que el videojoc que he dit abans, no? El de Edith Finch. Provar videojocs que ja vaig comprar fa un temps, que mai trobava la possibilitat de jugar-los, i amb la Steam Deck, per cert, que no ho he dit, però aquests videojocs estan molt bé per jugar a la Steam Deck. Doncs, de manera relaxada, com si llegeix un llibre al final, però clar, amb el visionatge, escoltar, llegir, clar, ho té tot i et manté més atent potser que un llibre. Que no estic dient que llegir és mal, ara és jo en la meva etapa de la vida. I la veritat que em manté... no ha continuat, fiquem-lo. Em manté més despert i, bueno, pues, igual que l'altre, veieu, té valoracions molt positives. Aquí té 55.000, o sigui, és impressionant la quantitat de gent que ha jugat i que ha valorat aquest videojoc. Jo, per cert, no ho he fet, jo vaig fer la valoració de les dues, perquè sí, també, jugueu-lo, és magnífic, t'ho passes molt bé. Aquest té
fins i tot més acció que el Edith Finch. El Edith Finch tots són molt lineals, Són videojocs narratius que són molt lineals, t'expliquen una història i té sentit que sigui així. Per tant, és lineal i no té pèrdua. En Firewatch potser sí que pots anar més d'un joc a l'altre perquè té com un mapa i et pots moure lliurement, tot i que la història va fent que sigui, com dic, lineal. Edith Finch és tot lineal, hasta anar per els quartos. Bueno, també pots moure per la casa, fins i tot podries sortir i fer el que tu volguessis, però la història ja, i com vas entrant per la casa, moure per la casa, et porta d'un lloc a l'altre. I de fet té sentit que els jocs narratius, com dic, siguin lineals perquè t'expliquen la història, no? I tot això, crec que pots perdre't coses i jo ho he vist perquè amb els èxits he vist que tant en un com l'altre em falten èxits, em falten successos que no he tingut, i per tant crec que seran dos videojocs que intentaré de nou, perquè tenen tanta qualitat d'imatges, de coses per mirar, entre altres coses, que segurament, tot i que siguin lineals, m'he perdut coses i potser vosaltres també. Per tant, fins i tot la recomanació de jugar-lo és pels que no ho heu fet encara, però també pels que ho hem fet, hem jugat, de jugar de nou, perquè té una quantitat d'imatges, té una quantitat de coses per tocar o per fer o per clicar, que segurament alguna cosa ens hem perdut. I com dic jo, mirant els èxits, no, pues em falten alguns èxits, no molts, 3 o 4 en cada videojoc de 10, que més o menys tenen 10, per tant, una mica menys de la meitat, i dius, ostres, pues mira, i veus no que són, i dius, ostres, això ho puc fer, això no ho he vist, això on era, no? Sobretot amb Firewatch em passa una mica més. Us voldria dir alguna cosa dolenta dels dos, però és que no hi trobo. Com dic, jo els he jugat amb la Steam Deck, i a lo millor, clar, Firewatch crec que potser no està tan fet per jugar perquè és molt de clic i amb la Steam Deck costa una mica més. Edith Finch sí que està molt fet per jugar a Steam Deck. En tot cas, ha sigut molt relaxat, ha sigut molt bonic escoltar aquestes històries jugant estirat, sabeu? O sigui, de manera molt relaxada. L'única cosa que podria dir, a millor, d'Edith Finch és que si no estàs mirant en el bon moment quan diuen una cosa, perquè has estat mirant cap allà i després a millor t'has anat, com tenen aquesta manera de ficar els subtítols, no? Perquè el joc està en anglès, els àudios estan només en anglès, en Firewatch també, com veieu aquí a baix, estan només en anglès. Clar, aquí els subtítols en Firewatch estan en la visió del personatge, en Edith Finch no, estan allà on passa perquè s'introdueixen en la casa, que està molt bé perquè és part de la història, no? I això està molt bé, però clar, si no estàs mirant el moment i que a mi l'anglès, encara que ho entenc bé, hi ha coses que se me poden escapar, és a millor l'única cosa negativa. En Steam Deck, com dic, en ordinador no sé si és el mateix. En tot cas, són dos videojocs narratius que, si no heu jugat, feu-ho, i si heu jugat, crec que rejugar-lo, jo crec que són dos videojocs per rejugar un cop a l'any, i no et cansaries. I sobretot si et falta algun succés, no? I dir, ostres, a veure si trobo aquest succés, no? On estava, no? Tal. I gaudir d'això, d'haver-lo aconseguit i haver revivit la història un altre cop. Vinga, tercer videojoc, Citadellum. Primer de tot dir que aquest videojoc està fet per una desenvolupadora es troben a Barcelona, tot i que potser és internacional, no sé si també tenen treballadors a altres jocs, no ho sé exactament, que tenen diversos jocs que estan molt bé. Per exemple, el One Military Camp es veu que està molt bé, jo és un altre que algun dia el provaré també, i està en català, igual que aquest, One Military Camp està en català. D'aquest no us diré gaire cosa més, perquè vull fer una presentació, perquè és un joc d'estratègia, a més un joc d'estratègia històrica, tot i que és d'una època que jo no toco tant, com sabeu jo és més de l'edat mitjana, que parlo i que sé, però vull fer una presentació per això, perquè és estratègia històrica i perquè està en català. És un videojoc que està en català gràcies als companys de Projectes de Trencada. Crec que One Military Camp també el va traduir
els companys de projectes de trencada. Com veieu, té notes molt positives, un 80%, no moltes. He estat mirant en les estadístiques i no hi ha molta gent que ho juga. No sé, això pot ser, si algú d'Abbey Like, no sé si ho dic bé, Barcelona, ho podrien dir, veure si ha sigut bé per ells. Jo crec que sí, perquè, com veieu, tenen uns quants DLCs, si no m'equivoco, crec que són 4, 1, 2, 3, 4, sí. Al principi els van sortir gratuïts. Jo, de fet, quan vaig comprar el videojoc i després ja hi havia 2, crec, de sortits de manera gratuïta, van sortir 2 altres gratuïtes, els vaig obtenir tots. Ara li han ficat un euret a cadascú. Paga la pena, la veritat. Paga la pena i paga la pena sostenir el treball d'aquesta gent. A més, com veig, si agafeu tots, no? Aquí sembla que estan tots també amb la música. No és tan car i fins i tot si espereu algun cop un descompte segurament ho tindreu fins i tot menys car. No he ficat el tràiler, per cert. Anem a ficar-lo. I com dic, no us parlaré gaire cosa més perquè d'aquest videojoc vull fer una presentació. Per mi, per cert, aquest videojoc ja el vaig jugar. Com he dit abans, és un videojoc que no és el primer cop que jugo, ja el vaig jugar. Va ser al setembre, octubre l'any passat, amb la idea de fer una presentació. El problema és que no vaig tindre temps de jugar una mica més per tindre més una idea, i van sortir el DLC de All Under Even del Crusader Kings 3 i el joc Europa Universalis 5, i clar, ja em va desbaratar els plans i ja em vaig dedicar més sobretot a l'Europa Universalis 5. Com sabeu que vaig fer diversos vídeos i així. L'idea era jugar-lo aquest hivern i va sorgir la sorpresa de que la gent de Abbey Like el van fer perquè sigués compatible amb Steam Deck i vaig dir, vinga, perfecte. Ho intento amb Steam Deck perquè, per mi, Citadelum entra dintre d'aquest joc d'estratègia que jo dic relaxat. Que, de fet, si sou nostàlgics dels Caesar, no? Dels Pharaon, d'altres tipus així que són aquests jocs d'estratègia City Builders, però més aviat de gestió de recursos. És un joc d'estratègia de gestió de recursos. Clar, en l'època quan jugaven, quan érem joves, eren difícils, no? I Citadelum té la seva dificultat, però un cop que aprens a jugar-lo i veus com funciona i com funcionen les mecàniques, sobretot de la gestió dels recursos, de què necessiten salir de la situació, ja es fa repetitiu i vas avançant. Per tant, i he dit que no entrava molt en detalls, però estic entrant, ja ho explicaré millor en el vídeo de presentació que faré. Però per tant, jo ara, avui en dia, que ja sóc més adult, dic, clar, ja estic acostumat a jugar a jocs d'estratègia molt més complexos, a més a jocs d'estratègia que barreixen diferents coses com és el City Builder amb gestió de recursos, amb supervivència, no? Com podria ser un Manor Lords, per exemple, o els jocs d'estratègia de Paradox, que són jocs d'estratègia complexos. Per mi avui en dia aquests són perfectes per jugar de manera relaxada. De dir, doncs em proposa un mapa, em proposa unes dificultats, uns objectius, els vaig a buscar com sé jugar. I a poc arribes, tens moments de dificultat, però ho vas controlant. I per mi la veritat que és bé, no? A vegades quan estàs cansat i no pots jugar a jocs com Crusader Kings 3 o el Kingdom Come Deliverance, que us parlaré ara mateix, tenir un videojoc com aquest, dius, ostres, que bé, no? Relax, Steam Deck, acotxat, vas, com dic, buscant els objectius i la veritat que molt bé. M'agrada moltíssim, la veritat, nostàlgics del Caesar, no dubteu. A més està en català, els hem de sostenir aquesta gent i jugar als seus videojocs, no pel fet només que estiguin en català, sinó perquè també estan ben fets, veus que hi ha amor, veus que hi ha una idea que està ben definida i no hi ha errors. Hi ha coses que no m'agraden, ja en la presentació ho diré, coses que es podrien millorar, potser perquè no han tingut un feedback, no, de jugadors i jugadores que els han dit, ostres, això ho podríeu haver fet d'una manera o una altra. Com dic, no entraré als detalls, a veure si faig aquesta presentació i ho explicaré millor. Però és un videojoc que t'ho fan, t'ho presenten, està acabat. Potser ha tingut alguns, segurament millores, no? No sé ara mateix, perquè tampoc no l'he seguit gaire. És que, no sé, és tan rar avui en dia, no? I això era tan normal, no? Surten un joc acabat, definitiu, sense errors o molt pocs, es va corregint i ja està, no? I pots jugar i saps que sempre serà igual, no te faran grans canvis i a més, amb aquest amor de donar-te DLCs per ampliar-te els mapes, les campanyes i seguir jugant
abans gratuïtament, ara per €1, i s'agraeix moltíssim. Per tant, el recomano moltíssim perquè, com dic, a mi entra dintre d'aquests videojocs d'estratègia que si tens una horeta i no vols tampoc trencar-te massa el cap, em fas un mapa, fins i tot amb el mapa que pots jugar a la campanya, pots jugar amb els mapes que tu mateix decideixes les dificultats, etc. I molt bé, la veritat que molt bé. Com dic, d'aquest faré una presentació, no dubteu a jugar-lo. Del Crusada Kings 3, què dir-vos? Però fico el play al tràiler, que és el primer tràiler inicial, crec que encara. Això, què dir-vos, no? Ja porto quasi 1000 hores jugades, potser les superades ja. Crec que faré un anunci a la comunitat del canal quan ho faci, i si ho he fet ja ho escriuré. Clar, per mi és el videojoc, no? És que ho té tot i crec que cada cop és millor, Bueno, quan estigui acabat amb els seus DLCs serà un videojoc, no sé. Ja, de totes maneres, jo ja vinc del Crusada Kings 2, que per mi era el videojoc que jugava, i els altres, bueno, anava provant cosetes, i em passa el mateix, Només ara, el 2025, ha sigut el primer cop que he jugat a d'altres videojocs més que al Crusada Kings 3, però 2022, 2023, 2022 va ser quan el vaig comprar jo, 22, 23, 24, sempre tenies el Crusada Kings 3 i molt a baix tenies altres que anava provant, anava jugant, o videojocs nous, o demos, etc. Què he estat jugant? Per tant, és un videojoc que no he començat aquest any, ja porto finals d'hivern, primavera del 2022 jugant-lo. He fet moltíssims vídeos, moltes sèries, tutorials, presentació de mods, l'últim sobre el A Game of Thrones mod del Crusada Kings 3. És el vídeo que segueixo, informo, faig vídeos d'informació, ara dintre de poc també faré un d'un diari de desenvolupadors que acaba de sortir. Per tant, el coneixeu, sabeu que el canal és el vídeo principal, amb també els vídeos històrics que faig, etc. Només explicar-vos què he estat jugant aquest gener i febrer, doncs sobretot la sèrie històrica, que de fet ja vaig començar al desembre, sobre els vescomtes de Barcelona, l'estic jugant. Clar, els vídeos que vosaltres veieu editats, la part de la partida, estan més enrederits que on jo vaig, i fins i tot segurament jo jugaré més del que vosaltres veureu. Potser al final faré un vídeo final per dir-vos, doncs mireu, estic ara aquí mateix, no? Com estic acabant o com he acabat la partida, perquè ja m'he cansat, no? A millor faré així, això ho veurem. I també he provat coses, no? El mod del Game of Thrones, l'he provat, he jugat com a aventurer amb el Ser Duncan el Gran, que he fet un vídeo presentació i ho sabeu, he estat provant-lo, he jugat només la seva vida i la veritat que molt bé, m'ho he gaudit moltíssim. Però vaig provant cosetes i sobretot també estic provant el que serà el gran vídeo històric del 2026, el que ja hauria d'haver començat a jugar-lo. El tema és que estic provant cosetes, amb quin mod, m'ho estic prenent més en calma que altres anys, perquè tinc menys pressa, també perquè estic veient que la sèrie històrica amb Vescomtes de Barcelona m'està agradant molt i li estic també donant menys canya del que tenia previst, però sobretot perquè m'està agradant molt, ho estic gaudint i estic jugant més del que també pensava jugar. I potser segurament hi hagi més vídeos. Hi haurà, amb això que vull dir, potser, no sé si hi haurà la gran sèrie històrica amb el Crusada Kings 3 en el 2026 o serà 2026-2027. També perquè estic esperant una miqueta a veure quins DLCs hi haurà al 2026 i dir-me que si paga la pena, potser la sèrie històrica que vull fer, que ja ho he anunciat diversos cops, per tant no és una sorpresa, és el Comtat d'Urgell, i ja vaig comentar també, crec que ho vaig fer un article al canal de la comunitat o en un vídeo, vaig comentar que volia que durés uns 250 anys, des de l'any 1000 fins a l'any 1250 més o menys. No que és això, diguem, tota la història d'Urgell, i fent el mateix, part històrica, part de vídeo, vídeos editats, però ara estic pensant que millor ho faig diferent, que ho faig com faig directes del principi i després ja un final. No sé, m'ho estic pensant perquè editar els vídeos, la part de la partida, estic veient amb Vescomtes de Barcelona que m'agafa massa energia, massa temps que no tinc. Per tant, també estic provant cosetes, com dic, però també estic esperant tot això. Quines notícies surten dels DLCs, veure si paga la pena esperar, perquè hi ha coses que poden aportar bé, coses que siguin bé per la partida històrica, i també veure com ho faig, no? Veure si editat, no editat, bueno, veure una miqueta, perquè un dels objectius de fer una partida tan llarga és veure com el joc avui en dia es comporta
en partides llargues, tant en optimització com en equilibri, cosetes així, perquè us vull parlar de tot això també una mica. Vull que hi hagi la part històrica, que serà els comtats, els personatges importants del comtat d'Urgell entre l'any 1000 i el 1250 i tota la seva història, com ha anat evolucionant, etc. I que la part de la partida no sigui només la partida, sinó que també hi hagi explicacions de l'estratègia, explicacions de com està el joc avui en dia, explicacions de l'optimització i totes aquestes coses que vull compartir millor amb vosaltres. I què més dir-vos? Jugueu al Crusader Kings 3. De totes maneres, no és un joc per a tothom. El Crusader Kings 3 és un joc d'estratègia complexa, és un gran strategy game, això no ho treu ningú, però no està sent el joc d'estratègia complexa típic, com pot ser el Europa Universalis 5 ara, però l'Europa Universalis 4, el Victoria 2, Victoria 3, el d'aquesta de la Segona Guerra Mundial, que mai em recordo com es diu, que per cert és el que més he jugat tothom, però que jo no el jugo, perquè és més de viure, no? El dia a dia, que ja amb el Crusader Kings 2 era una mica així, però aquest era més gran strategy game. El Crusader Kings 3 ha introduït tota aquesta part de rol que molta gent ho demanava en el CK2 i que en el CK3 ho han aconseguit i que té cada cop més aquest concepte de rol. Ja ho he explicat en molts vídeos, també, i com avui en dia és el Crusader Kings 3, no? Que el que te proposa no és fins i tot una línia directa, el que te proposa és que tu tinguis moltes maneres diferents de jugar, maneres diverses de jugar, amb els aventurers, ara amb tot lo de l'Àsia, amb els nòmades, o sigui, administratiu, moltes maneres diferents, fins i tot que en una mateixa partida tu el puguis combinar totes aquestes diverses maneres de jugar. I són com una muntanya russa, no? Tu tens una generació o dos on puixes aquesta muntanya russa de vas augmentant, van passant coses, tal, vas vivint una vida repleta d'històries d'aquesta una o dos generacions i després baixes, no? I després és allí on jo estic fent partides on vaig a buscar un altre tipus de govern i no sé, o només acabes la teva partida i passes a una altra, no? Jo, bueno, potser ho noteu quan us parlo d'això, però m'agrada moltíssim. I tot això per dir-vos que jo entenc que no tothom li pugui jugar aquest tipus de joc. És un joc molt complex, hi ha moltes coses a fer, moltes coses a tenir en compte. A més, no és un gran strategy game, per tant, potser no a tot el món tampoc li agrada. Hi ha gent que prefereix jugar al Victoria o als Europa Universalis perquè tenen més aquesta component. Però si a tu t'agrada viure el teu personatge, provar diferents maneres i utilitzar tot el que te proposa avui en dia, per mi és el videojoc d'història medieval, bueno, dic d'història medieval, però medieval, el millor avui en dia, sense cap dubte. Jugueu-lo i entenc que és car i amb tots els DLCs. De totes maneres, amb el joc base ja podeu fer moltíssimes coses. No dubteu en aprofitar algun descompte que jo crec que ja l'estan ficant al 50-60%, o sigui que el podeu comprar ja bastant menys car que abans. I per últim, el Kingdom Come Deliverance 2. Li dono al clic a veure si va bé. També que dir-vos, no? És igual, no és un videojoc que hagi començat aquest any. Va sortir el 4 de febrer del 2025 i el vaig estar jugant. El problema és que al mateix temps va sortir el Civilization 7. I en aquell moment vaig preferir jugar al Civilization 7 no perquè fos millor, sinó perquè en la primavera, jo és una època de l'any pels que seguiu més els vídeos i la comunitat del canal, sobretot els articles, o que esteu seguint des de fa temps el canal, sabeu que per el meu treball és molt estacional i tinc moments de l'any on tinc molt més treball que d'altres, i la primavera és això. Per tant, tot i que va sortir al febrer, ja al març jo ja començo amb molta feina. I el Civilization 7 em donava el que he explicat una mica amb el Citadel, un joc on no has de pensar gaire, on fas partides molt ràpides i que tu passes bé. Jo m'ho passava bé, entenc tots els problemes que diuen, de totes maneres no estic parlant de Civilization 7. Vaig parlar una mica en el vídeo parlant de videojocs, informació i tot això, per tant us deixo veure el vídeo per entendre una mica millor on es troba avui en dia aquest videojoc. En canvi, el Kingdom Come Deliverance 2 és un RPG històric medieval, perquè dic històric perquè és molt real, i és molt real també en les seves mecàniques, en la seva manera de presentar el videojoc. Bueno, crec que el coneixeu tothom, no és una presentació. Clar, jo considero que són d'aquests videojocs que necessites energia.
no és ficar-se mitja horeta i avançar una coseta, que a vegades si pots fer una missió que tens per allà, jo ara ho faig de vegades, dic, ostres, aquesta missió, vinga, me la faig així ràpidament i ja està. Però és un videojoc que és més de cap de setmana, quan està plovent i no vols fer altra cosa, o d'una tarda que per sort en la vida no tens res a fer, ho tens tot solucionat i no surt aquesta pedreta en el camí que t'ho destrossa tot. I també hi ha el tema de que jo em vaig comprar, de fet aquí ho veurem, no sé si estén igual en el moment, però teniu l'estàndard amb el joc base, no? Teníem la Royal Edition, que crec que estigui així, és com la vaig comprar jo, que et donaria totes les expansions que sortirien. Ara hi ha això per les expansions. Jo, com el Kingdom Come Deliverance, el primer, em va encantar, sabia que el segon el jugaria sí o sí, em vaig comprar aquest. Per sort va ser amb regal de Nadal, així que a mi no em va costar res. I per tant, vaig dir, o sigui, el vaig jugar, de fet, em vaig passar el primer mapa, o sigui, li vaig dedicar unes 50 hores, vaig fer uns quants vídeos, a més per els vídeos vaig jugar una mica també, vaig començar una segona partida, vaig començar també una miqueta el de supervivència, ara no sé si ho diuen exactament així, però un mode supervivent, també el vaig començar una mica per veure com era i la veritat que és genial, i quan m'ho passi segurament jugaré supervivent de retruc, o sigui, sense esperar, perquè em va encantar, la veritat que em va encantar, ja amb el Kingdom Come Deliverance 1 em va encantar, el mode de supervivent era impressionant, la veritat que era ja una experiència, era un viure, era no sé, una immersió total a poder viure en un joc medieval que per als que ens agrada l'època medieval jo crec que és això, és un gaudí que no pares, no? I en aquest ho vaig provar també una miqueta i em va agradar. Per tant, li vaig dedicar bé 60 hores, entre els vídeos, el joc i tot. De fet, em vaig passar el primer mapa i anava a començar el segon i vaig dir, para, perquè estàs cansat, no jugues bé, hi ha d'altres videojocs, volia acabar també la partida històrica que estava fent amb en Grifel Pilós, del Crusader Kings 3, etc. I dic, espera't l'any que ve, de totes maneres han dit que els DLCs sortiran durant el 2025, espera que surti tot, que el joc estigui acabat, que també corregeixin errors, etc. No? Perquè estaven sortint cada cop noves versions, amb nou contingut, i clar, no començava una mica a molestar-me, no? Perquè jo no estava centrat tampoc. Per tant, vaig esperar i crec que he fet bé i l'he començat a jugar ara aquest hivern, el vaig començar a jugar al desembre, l'he estat jugant moltíssim, crec que és el joc que més he jugat al gener, potser amb el Crusader Kings 3, en terme d'hores. Les continuo jugant, ara ja estic al segon mapa i estic descobrint el segon mapa, el de Kutnaora. Fa poc vaig fer un tweet, un bluit a les xarxes socials per dir, ostres, mira, per primer cop arribo a Kutnaora. Gutenberg, crec que li diuen el videojoc en alemany o en tot cas en la traducció francesa. I la veritat que m'alegro molt perquè ara l'estic gaudint molt més. Té tot el contingut, de fet fins i tot en el primer mapa he fet missions que no coneixia que existien, he fet totes les missions de les dues rames que podies agafar, he descobert tresors que no sabia, també no he fet missions que hi vaig fer però que aquest cop no han sorgit perquè imagino que he pres un altre camí i molt bé, la veritat que... I jo pensava que era un mapa que m'acabaria ràpid, crec que al final li he dedicat quasi 50 hores altre cop, però perquè he descobert, com dic, jocs on no vaig estar, descobert noves missions, nous mapes, noves maneres de fer les coses, o sigui, és real molt viu. I també perquè té el nou contingut, tot i que en el primer mapa és menys, està sobretot tot en el segon mapa, tens una mica de nou contingut també en el primer, que també li he dedicat un parell o 3 hores. Molt content, com dic, llavors 2025, Kingdom Come Deliverance 2, jo crec que us parlaré diversos cops, perquè, bueno, no crec que m'ocupi tot l'any, però si el segon mapa ja el tinc avançat, el tinc bastant avançat, totes les primeres missions que van sorgint i tot això, i bueno, no vull fer spoilers, però per als que coneguin el joc ja tinc la banda reunida, dic això, per tant ja està avançat, no sé quan em queda, perquè clar, no el conec i no estic mirant vídeos, no em vull fer spoilers ni res, per tant no conec quan em queda, però crec que encara em queda bastant, perquè, per exemple, Kutnaora no he entrat encara, tinc la banda reunida, però ara em queda entrar a Kutnaora i veure totes les coses que hi ha allà, i encara em queden diverses missions que seria el principi d'aquest primer mapa, d'aquest segon mapa. Per tant, crec que em queda encara moltes hores. Jo crec que
2 o 3 vídeos de mes d'aquest tipus de a quins videojocs estic jugant, parlarem i us aniré explicant com va avançar. Kingdom Come Deliverance 2, jugueu. O sigui, si us agrada el RPG tipus occidentals, us agrada la supervivència perquè has de menjar, has de tenir compte del... No hi ha tant... Per exemple, en el segon han tret lo de l'aigua, que en el primer crec que devien beure també, devien tindre sempre aigua damunt. Bueno, però lluita medieval amb espases, armadures, o sigui, no dubteu. Si no us agrada, i a mi és el que em va agradar del Kingdom Come Deliverance 2, és que van respectar el... O sigui, no van anar a buscar fer un joc mainstream. Per ser, té una quantitat de vídeos impressionant, no ho sabia això. Està molt bé, la veritat. Ja en la presentació ho vaig dir. M'ha agradat perquè han agafat el primer, han millorat el que s'havia de millorar i ho han posat allí. No han anat a buscar un videojoc mainstream per a tothom. I tot i això han aconseguit vendre 5 milions de còpies, crec que han superat en el primer any de la sortida. 5 milions de còpies. Perquè, i tot això ho dic perquè és un videojoc difícil. I tot que han millorat en la part del combat, segueix sent difícil. No és fàcil. Els combos, saber-lo jugar bé, saber ben bé lluitar amb espasa. També està bé que tingui per això la part d'assassinat, no de sigil i tot això. Però no és fàcil, per tant no està fet per a tothom. A més és un joc que he estat mirant una miqueta i necessita les seves 140 hores per acabar-ho i fins a 200 si tu vols fer tot. O sigui, és un megajoc. Tot s'ha dit, és un megajoc amb moltíssimes hores, li podries dedicar moltes més, fins i tot si et dediques a caçar, a fer viatges i tot el que vulguis en el mapa, que pots fer de tot. Per tant, no està fet per a tothom, no està fet per a tots els jugadors i com dic jo, és el videojoc segurament del 2026. Potser que si tot el jugarem més hores que el Assassin's 3 ja veurem. Però només que us agradi aquest RPG tipus occidental i l'edat mitjana s'ha de jugar. És obligatori i gaudiu-lo perquè és un joc que es gaudeix moltíssim. I res més, amb el Kingdom Come Deliverance acabo aquest vídeo. Espero que aquest format us agradi. Espero també que no sigui molt caòtic, molt liant, perquè ja sabeu, ja em coneixeu els que m'aneu seguint des de fa temps, que me'n vaig moltes vegades pels camins que no són, començo a parlar una cosa i me'n vaig cap a l'altra, però realment també volia fer aquest tipus de continguts perquè volia fer-lo més així, no? Com obrir-me més a vosaltres, que em coneixeu una mica millor en temes de videojocs, clar, i anar construint aquesta comunitat que també he intentat fer amb el canal Mir de Toast i que m'agradaria també que fossin continguts que potser us ajudar a compartir les vostres idees, els vostres pensaments i no sé, a veure què dona. En tot cas, el primer ha sigut ben rebut respecte més a la sèrie de parlant de videojocs. Espero que aquest primer de a quins videojocs jugo, ja veuré com el titulo, ajudeu-me amb els comentaris si teniu alguna idea. Espero que també us agradi i que també doni peu, diguem, a aquesta participació. Si us ha agradat, feu un m'agrada. Si no esteu subscrits al canal, subscriviu-vos i doneu la campaneta, tant els subscrits com els que no esteu, per rebre les notificacions, així sabreu cada cop els vídeos que surto. Compartiu aquest vídeo d'altres a les vostres xarxes socials per ajudar al canal Mir de Toast a créixer cada dia una miqueta més. Us dic fins aviat. Adeu!